Moltes gràcies. Molt bon dia a totes i a tots. Com sabeu, molts dels que esteu així, des del bloc d'estudiants agermanats, hem volgut promoure una campanya per tal de congelar les taxes universitàries. Molts claustrals ens heu donat suport i vos ho agraïm. I heu signat la proposta per incloure-la a l'ordre del dia. També vam recollir les signatures del 20% dels membres del Consell de Govern per a que fora tema de debat i votació a aquest òrgan el passat dilluns. Som un sindicat veterà a la Universitat de València i fa molts anys que lluitem des dels òrgans per una universitat més pública, més democràtica i més valenciana. Coneixem el procediment a seguir per tal d'incloure un punt a l'ordre del dia dels dos òrgans i així ho hem seguit. No obstant, avui vostè, senyor rector, ha criticat al ministre Wert el que nosaltres volem criticar-li a vostè i al seu equip. Al Consell de Govern van debatir la proposta però no es va sotmetre a votació. No es va sotmetre a votació a pesar d'estar especificat al punt que nosaltres presentàrem. Hem dedicat molts esforços per tal de dur endavant aquesta iniciativa a pesar de la proximitat dels exàmens. L'equip d'Esteve Morcillo no va incloure a l'ordre del dia la votació del punt i, en conseqüència, per tal de votar-lo, havien de fer una prèvia votació i així decidir si el sotmetríem a votació o no. Al reglament del Consell de Govern, article 9, capítol 3, s'exposa que tots els punts presentats per més d'un 10% dels membres s'hauran d'incloure. I trobem que no va ser així, que la nostra proposta va quedar minvada i menyspreada. Al Consell de Govern, en representació de la meva associació, no vas demanar sotmetre a votació el punt per dos motius. Perquè ja ho havíem demanat quan tocava i havíem presentat la proposta per registre d'entrada, especificant clarament que el punt se sotmetria a votació. I a més perquè el rector va afirmar que si aprovàvem el punt seria considerat com una mesura simbòlica per la seva impossibilitat d'aplicar-la i la va tildar d'una votació sense fonament jurídic. Per tant, el que anava a sotmetre's a votació no era el que nosaltres demanàvem i no tenia sentit votar-ho. Hem volgut deixar clara la nostra postura perquè al Consell de Govern la van deixar. Vam ser contundents i farem una crítica dura a l'equip per considerar que havien tingut una actitud antidemocràtica i no havien complit el reglament que regeix el Consell de Govern. Però aquesta postura no queda reflectida a la notícia que es va pujar al web principal de la Universitat de València després. Una notícia que volem criticar en duresa perquè considerem que ha estat manipulada. Una notícia que amaga veritats. Estem acostumats a la manipulació informativa dels mitjans públics. D'això els valencians en sabem molt. Però ens va sorprendre i ofendre que la notícia no deixarà clara la nostra postura. Sempre hem criticat la poca participació dels estudiants als òrgans representatius de la Universitat de València. Hem lluitat per a que les quotes de representació estudiantil augmentaren. Però no té sentit aquesta lluita si no s'escolta i es respecta els estudiants que treballen dia a dia per millorar l'educació i el bon funcionament de la universitat. Sabem que ací els estudiants són menys, sabem que són pocs, però no són pitjors. Tenim les nostres obligacions com a representants, però també els nostres drets. I entre ells s'estableix el dret a presentar un punt i sotmetre a la votació. No ha sigut fàcil dur a terme aquesta proposta, però les traves que ens heu posat ens ho han fet més difícil encara. Anunciarem que estaríem al costat de l'equip rectoral sempre i quan se'ns recolzara. I entenem que l'equip no recolza aquesta iniciativa, però la manera d'evitar-la no és aniquilant-la. La forma que garantitza la democràcia a la nostra universitat és portant-la als òrgans i sotmetent la votació. També se'ns ha comunicat que al claustre no es votarà la proposta per estar fora de termini, encara que també se sotmetrà a debat. Després d'haver llegit el reglament de règim intern del claustre de la Universitat de València i trobar que no s'estableix una data límit per presentar punts a l'ordre del dia i sent conscients que la proposta va quedar registrada amb més de 2 setmanes d'antelació, entenem que avui el punt així sí que es votarà. Finalment, exigim disculpes públiques per part de l'equip rectoral per la seva actitud, així com una rectificació de la notícia que es va pujar al web de la universitat i del qual es van fer ressò diversos mitjans. Moltes gràcies.